L'agost de 1998, quan Leandre Cristòfol mor, Guillem Viladot diu que a la vida ha tingut dos mestres que han influenciat en la seva evolució creativa. Un ha estat el Leandre Cristòfol, que amb el surrealisme de la peça Peix sobre la platja, quan era un infant, li obre un camp de llibertat que ell en aquell moment no coneixia. L'altra persona que l'ha influenciat és la psiquiatra Marta Trepat, que l'introdueix al món de la psicoanàlisi amb Freud i sobretot Lacan, que li permeten endinsar-se en aquesta investigació d'autoconeixement. Després, col·laboracions continuades al llarg del temps, exposicions i una biografia feta per Viladot del nen Leandre corrent pels camps d'Os de Balaguer. L'evolució que fa Viladot a partir del coneixement i de la llibertat que li porta Cristòfol ens el fa créixer com un creador que arriba a dir, respecte a la descomposició del llenguatge que ell fa, li diu en una carta concretament això. N'estic tip de l'ortografia i la sintaxis i la gramàtica, perquè en general aquestes punyetes, amb elles, ningú no pot fer res més que el que ha fet sempre tothom, servir a la limitació.